Barcelona acull aquests dies la presentació a Europa del nou robot Asimo. És el resultat de 21 anys de recerca de l'empresa Honda per fer un robot humanoide. Asimo fa 1,30 m d'alçada, pesa 54 quilos i és capaç de caminar, córrer, ballar i pujar i baixar escales. Aquesta és una petita demostració de tot allò que pot fer. De moment no pensa i no té sentiments, però pel que sembla, davant de tanta gent, es pot posar una mica nerviós. No acaba de tenir clar el Simo. Ok. Doncs aquestes coses a vegades passen al directe. Okay, I'll hold it. You are missing only on my right. Anem a veure si acaba d'agafar bé la sabata. Ho fa normalment perquè ho he vist jo, els hi puc dir. I got it. It's the spine. Yes. Ha trigat una mica, però finalment abans de sortir ja sap el número de passos que farà. Molt bé, Simo, perfecte, good job. Impressionant, sembla una persona pujant amb aquest equip. Barcelona, si no parlem de futbol, això és un pecat. Molt bé, Simo, un aplaudiment, em sembla que li agrada. Que la gent